Un altre barri en desacord en l'aplicació del Pla de Mobilitat a Cardedeu. Després de l'Estalvi, ara són els dominics els qui es queixen de les mesures que s'han aplicat al barri després d'aquestes últimes setmanes. El pla de mobilitat que impulsa l'Ajuntament de Cardedeu ha arribat a la zona dels dominics sota la intenció de pacificar el barri. Allunyat d'aquest argument, trobem la valoració que en fan els veïns de la zona. Bueno, estem en desacord en com s'ha dut a terme, perquè s'ha fet sense previ coneixement del veïnat, i tal com ha quedat, estem en desacord com ha quedat ara mateix aquest carril bici, que és estret, per poder conviure tres espais, i amb el tall del carrer de Penyafort, que implica més trànsit a dintre del barri, i, clar, i perillositat també per al veïnat, a més de la gent que ens ve a visitar. Amb això estem disconformes perquè una altra vegada no es podrem donar la volta a la plaça i, bueno, ara hem de començar a parlar de com podem solucionar això. Aquesta reforma aporta dos carrils bici unidireccionals, un de baixada per l'avinguda Jaume Morató i el de pujada pel carrer Penyafort. Aquest carrer estarà tancat també a la circulació pels vehicles, un motiu més de queixa pels veïns. I el carrer Penyafort quedarà tancat de lo que és la banda de l'Institut del Suí, i he de dir que aquest institut, com totes les escoles, tenen 180 dies d'escola i nosaltres vivim 360 dies. Els informes policials que tenim ens indiquen que en 10 anys de coneixement que tenim no n'hi ha hagut cap incident de trànsit o de bicicletes en aquell tros que es vol tancar. Això suposo que com a veïns també s'avala, com a prudents, i penso que podem conviure i compartir l'espai que tenim tots plegats. En aquesta situació hi ha tres actors principals. Per una banda, l'Ajuntament de la Vila, impulsor del pla. L'institut, que reclama el tancament del carrer Penyafort per utilitzar el parc més proper, i els veïns afectats per una circulació que consideren dificultosa pels vehicles i perillosa pels ciclistes. Amb l'ànim de trobar consens, veïns i Ajuntament han començat a negociar. Nosaltres volem reprendre el pla inicial que va presentar els equips tècnics, que eren els carrils bidireccionals en els dos carrers, sense talls de trànsit, i que no s'aparqués.